Crec que Barcelona en els darrers anys ha treballat molt, i quan dic Barcelona no vull dir només l'Ajuntament, sinó el conjunt de la societat civil barcelonina, i que, com dic, això situa molt bé a la ciutat per, per liderar el futur i liderar l'economia del futur. Així que seguirem treballant en aquest sentit. Sé que estem en un context molt polític, també ho deia el president, no? que avui mateix eh, s'han convocat eleccions generals, i jo sí que com a dona d'esquerres em permetreu un, un mini apunt final polític, que és que jo crec que tots aquests reptes que s'han de fer els faran millor en governs d'esquerres. Sempre no m'he amagat, sóc una dona convençuda de que aquesta és una ciutat progressista que necessita governs progressistes també de les eleccions ahir, és veritat que el senyor Trias va quedar, va quedar primer, però per molt poc, i, i en canvi hi ha una amplíssima majoria progressista de 24 regidors i regidores que seguiré defensant que es puguin posar d'acord, igual que defensaré també que per l'Estat puguin haver-hi acords progressistes, que jo sempre que pugui ajudaré a que es realitzin des de la ciutat de Barcelona.